Visita la llacuna de l'Alfacada, un dels espais més preuats del Delta de l'Ebre, una ruta en vaixell per observar os marines o participar en tallers de fototrampeig o il·lustració d'ocells seran algunes de les activitats que es podran gaudir durant 3 dies al Festival Ornitològic, que enguany arriba a la seva segona edició i que comptarà un any més amb la participació d'ornitòlegs de primer nivell internacional. Barregem una sèrie d'activitats molt atractives a nivell de conferències, de sortides guiades, de visites amb unes excursions en vaixell a veure ocells per al riu i per al mar i tot, bueno, un seguit molt ampli d'activitats que dirigides als afeccionats dels ocells al costat d'una fira comercial. Hi ha un israelià que és un autèntic crac, podríem dir, d'una sèrie d'espècies marines, però també de moltes altres espècies, i que ha treballat moltíssim amb identificació i amb coneixement d'espècies molt desconegudes, doncs, que ell les ha descrit, ell les ha trobat, etc. Ell ens farà 2 ponències, després hi ha un gran fotògraf finlandès que fa unes fotografies extraordinàries. El Delta Birding és l'únic festival ornitològic que celebra l'Estat que destina els diners obtinguts de la venda d'entrades a projectes relacionats amb l'avifauna. Enguany, els diners obtinguts es destinaran a la participació al Nou Atles d'Ocells Nidificants de Catalunya, un projecte capdavanter mundialment. Els organitzadors esperen enguany arrelar el festival al territori. Això és un esdeveniment, unes jornades, hi ha un conjunt d'activitats molt complet, que el que fa és posar en valor un actiu que tenim en aquest territori, que és el Delta i que són les Terres de l'Ebre, i que en aquest cas els ocells són potser els protagonistes principals, però que darrere els ocells hi ha tots els altres animalets, tota la flora, la fauna, el paisatge, tot el patrimoni natural que ens envolta i que distingeix, doncs, el Delta i les Terres de l'Ebre com un espai únic a Catalunya, al context també de la península Ibèrica i a nivell europeu. El certamen organitzat per la botiga Oryx, l'Institut Català d'Ornitologia i la Fundació Catalunya La Pedrera compta amb el suport de la Direcció General del Medi Natural, la Diputació de Tarragona i l'Ajuntament d'Amposta. L'any passat van passar pel festival més d'1 miler de persones.